La xarxa de colors es va constituir dintre del districte una mica per donar a conèixer algunes de les entitats que estem treballant dintre de Sant Martí amb altres països. Ahir, bueno, pues, estaven unes 6 entitats i, bueno, sobretot una mica era per donar a conèixer, sobretot a la part una mica de la Verneda, de tota la tasca que estem una mica realitzant, dintre de les... de lo que estem fent. Nosaltres, com Sant Martí amb el Sàhara, els projectes una mica que estem portant a terme, que és tant colònies amb els nens saharauis que venen els mesos de juliol i el mes d'agost, estem en una sala cultural que ja la van inaugurar fa 2 anys i ara, bueno, estem intentant, sobretot, que vagi funcionant amb la gent d'allà. També el projecte sanitari, que també fa ja 10 o 11 anys ja també, que és un projecte en el que hem col·laborat molt activament, baixant medicaments sempre que hem pogut i que estigui tot en marxa ja una mica, com sigui. I són els 3 projectes aquests els que portem a terme ja amb més continuïtat i amb més fermesa una miqueta també. Molt bé, gràcies. Col·laborem amb ACAPS, que cada any fa una caravana solidària en el que estem recollint, a partir ja inclús de la data d'avui, estem recollint ja aliments de primera necessitat com l'arròs, l'oli i sucre, i també estris de neteja com pot ser xampú o sabó. Això cada any també col·laborem amb ells per portar-la a terme aquesta caravana solidària. Bé, gràcies.